ho intentar. I que veuré com han deixat la plaça, Mira, perquè siguin de veres. Ara no relonxa que fas de tirar-lo. Relonxa? Fa una setmana que me'l compré. I me digueren, te pots dutxar en ell i tot, i està l'hora que no ha caigut una gota. Ja t'ha timat. Tu què? Com estàs? Content de l'òptica. Sí? I això? Que m'agafi que me sol. Vaya, t'has encantat. Antes pixava peu, ara xerots. Bé. Jo, home, d'ací per amunt estic fent merda. I d'ahí per avall? Com un xique recient nascut. Me pise, després me cague. Desastre. I ara que veig el cos, ja puc un cigarret. Mira, no me quedes el desús, jo te'n donava un. No, jo fumo rubio, que m'és modern. Que dic jo, em passen els calçoncillos a la inxa. Que anava a la boda. Saps que calçoncillos antes, va veure el cul a una dona li havia de baixar les bragues. Avui va veure les bragues per apartar el cul. Vaig anar a la metge l'altre i me pregunta si gastava futbol. Che, Jo vull dir per ficar per de sol. deja la recuerda. No te vení l'altre dia perquè no estic massa... Bueno, vaig dir que escolta, doctor, mire, jo, quan t'aplegui el primer, aplegui així una miqueta de m'ofegue, m'entens? I el metge tot era mirar i dic, però és que quan t'aplegui el segon es comencen a entrar uns tremolors, unes suors. Dic, però és que quan t'aplegui el tercer, unes rampes, així. Unes rampes. Dic, però que en el quart ja caig plegaer. I se queda el metge mirant-me i va dir, que és el que voldrà vostè la següent? Dic, home, pues a plegar al quint, que és on no tinc que viure, machote. Jo també m'has preguntat, dic, com és el doctor? Jo tinc un amigatxo que té la meva edat, 87 anys, i diu que em pega 4 diaris. Quatre? Dic, això poc és mal. I el metge me diu, això ni és bo ni és mal, diu, això és mentira.